aquest acte amb el fi de procedir a la constitució del nou ajuntament d'aquest municipi de Móra la Nova, a la vista dels resultats que es van produir el passat dia 24 de març de 2015. Dona compte de la informació referida a l'acte d'arqueig i a l'inventari de béns a data 12 de juny de 2015 que s'han incorporat a l'expedient administratiu de constitució del nou ajuntament. El procediment de constitució del nou ajuntament, de conformitat amb el que disposa la legislació electoral vigent, implica la realització de les següents operacions. Constitució de la mesa d'edat, formada per regidors electes de major i menor edat. Acreditació dels regidors electes, davant la mesa d'edat, mitjançant la presentació del DNI. Jurament o promesa del càrrec de regidor i elecció de l'alcalde-alcaldessa. Tot seguit es procedirà a formar la mesa d'edat. Per això es convida que pugin a l'estrada les senyores Laura Grinyó Serret i Montserrat Pedret Risco. Assumirà la presidència la primera d'elles. Bon dia. Es declara oberta la sessió per a la constitució de l'Ajuntament de Móra la Nova. Té la paraula el senyor secretari per anar cridant de forma individualitzada a cada regidor electe, a l'efecte d'acreditar la seva personalitat i de prendre el jurament promès. Crido en primer lloc al senyor Jesús Álvarez Vilàs. Senyor Jesús Álvarez Vilàs, jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Móra la Nova, amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Mentre el meu país no sigui lliure, jo m'acollixo a l'imperatiu legal per a dir que sí, ho prometo. A continuació crido al senyor Ferran Bladé Pujol. Senyor Ferran Bladé Pujol, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Móra la Nova amb lleialtat al rei i respectar, i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo per imperatiu legal. A continuació, cedo el rei al senyor Jordi López Leó. Senyor Jordi López Leó, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Móra la Nova en lleialtat al rei i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo. Crido el senyor Francesc Xavier Moliner Rovira. Francesc Xavier Moliner Rovira, jureu o prometeu per la vostra consciència i honor complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Móra la Nova
amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, prometo que imperatiu a tu. A continuació, crido al senyor Carles Trinxant Viñes. Senyor Carles Trinxant Viñes, jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Móra-la-Nova amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo. A continuació, crido a la regidora Eva Vallespí Sunyer. Senyora Eva Vallespí Sunyer, jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Móra-la-Nova amb lleialtat al rei i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, continuo per la lectura. Pido a la senyora Piri Baquer Soler. Senyora Pili Baquer Soler, jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Móra-la-Nova amb lleialtat al rei i respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, també s'ho pot fer a dir de l'any. Crido al senyor Ivan Vilanova Arrufat. Senyor Ivan Vilanova Arrufat, jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir finalment les obligacions del càrrec de regidor de l'Ajuntament de Móra-la-Nova, amb lleialtat al rei, i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, prometo per imperatiu legal. A continuació, crido a la senyora Míriam Vinaixa Rey. Senyora Míriam Vinaixa Rey, jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Móra-la-Nova, amb lleialtat al rei, i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, ho prometo per imperatiu legal. I a continuació a la senyora Montserrat Pedret Risco. Senyora Montserrat Pedret Risco, jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Móra-la-Nova, amb lleialtat al rei, i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, prometo per imperatiu legal. Crido a continuació a la senyora Laura Rinyó Serret.
Senyora Laura Vinyo Serret, jureu o prometeu, per la vostra consciència i honor, complir fidelment les obligacions del càrrec de regidora de l'Ajuntament de Móra la Nova, amb lleialtat al rei, i respectar i fer respectar la Constitució i l'Estatut d'Autonomia de Catalunya? Sí, prometo per imperatiu legal. Queda constituït l'Ajuntament de Móra la Nova. A continuació, es procedirà a l'elecció de l'alcalde, per la qual cosa el secretari té la paraula per explicar el procediment d'elecció. El procediment d'elecció és el previst per l'article 196 de la Llei Orgànica del Règim Electoral General i el procediment de votació es realitzarà mitjançant el lliurament personal i secret del vot de cada regidor en una urna. Quins regidors que encapçaleu les vostres llistes presenteu candidatura. Els caps de llista que presenten candidatura. Quins regidors que presenten? Francesc Moliner, nom d'Esquerra Republicana, cor municipal. Per al paper, nom de Convergència i Unió. Els caps de llista que presenten candidatura responen. Queden proclamades les candidatures següents. CiU i Esquerra Republicana. A continuació, cada regidor podeu emetre el vostre vot de forma personal en aquesta urna. Estarà aquí al saludant de la taula. Per fer-ho, podeu passar davant de la mesa d'edat on ara situarem l'urna aquí al mig seguint el següent ordre perquè sigui fàcil. Començarem a votar de dreta a esquerra seguint el mateix ordre que esteu asseguts amb l'única excepció dels membres de la mesa d'edat que votaran en darrer lloc. Primer la regidora de menor edat i en darrer terme la regidora de més edat.
Francisco Moliner Rovira. Francesc Moliner Rovira. Francesc Moliner. Ferran Blanco. Ferran Blanco. Francesc Javier Moliner. Francesc Moliner. Ferran Blader. Francesc Moliner. Ferran Blader. Francesc Moliner. Realitzar l'escrutini els resultats és el següent. Vots a favor de Francesc Javier Moliner, 7. Vots a favor de Ferran Blader, 4. Queda proclamat l'alcalde de l'Ajuntament de Balanova, el regidor, senyor Francesc Javier Moliner, i el grup d'Esquerra Republicana. Li prego que es dirigeixi a la mesa. Tots ells també moltes gràcies per l'esforç i dedicació fins a dia d'avui.
Sense vosaltres, això avui no està possible. Avui comencem un nou projecte polític carregat d'il·lusions i conviccions compartides, des d'una perspectiva integradora, com són la justícia social, l'equitat, la transparència i la predisposició al diàleg. Un diàleg enriquidor que ens permetrà avançar en aquest nou període. Per tots aquests motius, ens ratifiquem en la nostra predisposició d'estar al servei de tots els veïns i veïnes de Móra Nova per tal de poder millorar el seu dia a dia quotidià. Hi posarem dedicació, esforç i treball. I com sempre hem dit, esperem no defraudar les expectatives generades. Gràcies a tots i endavant Móra Nova. I la relació entre persones i col·lectius en ambients irrespirables amb intervencions irrespectuoses. Per tant, repeteixo, aquesta serà una oposició responsable i educada. Recordar, per part nostra, el llegat que deixa aquest equip de govern de Convergència i Unió amb un ajuntament net, sanejat, que paga puntualment els de dintre i els de fora, i un poble endreçat amb un nivell d'infraestructures i amb una cura d'aquestes infraestructures que és l'endesa de molts altres pobles veïns. Lamentar en primer lloc la primera oportunitat que s'ha desaprofitat en el sentit de ser coherent amb algunes de les coses que s'havien dit. No hi ha hagut agraïment públic per un traspàs de poders més que correcte que s'ha fet aquests dies. Sí que ha sigut en privat, però no en públic. No s'ha complert amb aquella bandera que s'aixecava de la transparència. El poble de Móra la Nova no ha sabut fins a última hora, no ho sabia la població, quin seria el futur govern municipal de Móra la Nova. Ho vam saber ahir i crec que molta gent encara ara no ho sap. A tot arreu ho sabien ajuntaments i consells comarcals havien fet notícia dels pactes que s'havien de produir. Crec que es podia anunciar amb molta antelació. La mà estesa que es pregonava en altres èpoques no l'han vist tampoc per enlloc. Només hi ha hagut mà estesa a un partit polític. I per tant, en base a tot això, la coherència serà una de les coses que més vigilarà aquesta oposició. Volem demanar que estigui sempre present, que s'està treballant per la comunitat en general, que governar vol dir lluitar per la imparcialitat. Hi haurà gent que s'ha preparat a l'Ajuntament per treure'n un rendiment més enllà de la legalitat. L'Ajuntament s'ha de mantindre ferm. I també demanem que es mantingui la presència de Móra la Nova als llocs importants de la comarca i del país, que la nostra gent se senti representada a tot arreu. Els qui sentim Móra la Nova com una realitat innegociable ho hem fet sempre i ho continuarem fent. Visca Móra la Nova! Gràcies. Ara, abans del meu discurs, faré lliurament de les insígnies de Móra la Nova. Mirem de dret a esquerra, els regidors que no les tenien. En primer lloc, el senyor Jordi López. Gràcies.
I ara, per unes paraules. En primer lloc, bon dia a tothom. Gràcies per assistir. És un dia important per Móra Nova, el dia d'avui. En primer lloc, demanar disculpes per les dificultats de la sala. Hem intentat que el ple es fes al casal municipal, però per dificultats administratives barra legals no està possible. En primer lloc, demanar disculpes per això. És un dia històric per Móra Nova. L'acte d'avui representa una mica la plasmació de la voluntat popular que se va realitzar el passat dia 24. Les urnes van produir un canvi real a Móra Nova. Després de 20 anys de majoria absoluta de Convergència i Unió, ha hagut un canvi real. Havíem tingut 32 anys del mateix batlle, el senyor Joan Sabansa. Va haver un canvi de 4 anys, una certa línia continuista. Però ara sí, ara el poble de Móra Nova ha tocat la responsabilitat d'Esquerra Republicana de tirar avant un nou projecte, una nova forma de fer, un nou tarannà, i gestionar el dia a dia d'aquests propers 4 anys, no? Que és el que intentarem. Ho farem des de l'humilitat, des del diàleg, des del respecte, el treball, honestedat, i ho farem amb l'ajuda de Jordi López i Carlos Trinxant. No? Crec que és important, s'han compromès a treballar pel poble i ho hem obert les portes de l'equip de govern. Crec sincerament que la democràcia s'enriqueix amb l'alternança, perquè l'alternança ens allunya de vicis com la manca de diàleg, la intransigència amb algunes idees i també les decisions de caire molt partidista. Què farem aquest futur? Una mica allò ho hem anat repassant de la campanya, com ho hem anat dient, serem coherents. En primer lloc, la transparència, l'ètica i el diàleg són dels nostres eixos. Vam fer un codi ètic i de la transparència no serà paper mullat, ho volem posar en marxa. Ja ho hem anat anunciant, que tenim les decisions de forma transparent i amb criteris ètics. Volem fer polítiques integradores, volem que tothom se senti orgullós de fer una cosa, que ningú se senti rebutjat per les idees polítiques. L'educació també és una de les nostres prioritats. Són temps difícils i el millor que podem deixar com a llegat als nostres fills és una bona educació. Serà una eina vital per afrontar un futur incert, però que ens garantirà un millor resultat en el futur. Tenim un repte en la construcció d'un nou institut d'escola, però això no serà la solució per als problemes educatius. Pot ajudar, però no és la solució. També estarem al costat dels nostres empresaris. Molta gent ve demanar feina. Un ajuntament no pot donar la feina que necessita per la nova, pot ajudar. Un ajuntament ha de facilitar les coses perquè els empresaris puguin tirar endavant els seus projectes i puguin generar l'ocupació que necessita per la nova. I com no, també farem al costat dels més necessitats dels nostres convilatans. Hi ha molta gent en perill d'exclusió social i l'Ajuntament posarà les bases per administrar amb rigor els recursos que tenim perquè aquesta gent no tingui el més bàsic. Administrarem amb seny els recursos de tots i ho farem amb molt de cura. Aquí tindré la inestimable ajuda de tres entitats com són Càritas, Mans Unides i Creu Roja. Són gent que fan una tasca impressionant. Gràcies a molta gent que dedica moltes hores al voluntariat i també els vull donar les gràcies un dia com avui. I finalment, evidentment, tenim un compromís amb Catalunya, no? És a dir, a partir del setembre, Catalunya pot decidir el seu futur cap a un camí o l'altre. En aquest sentit, ara llegirà el jurament proposat per l'Assemblea de Municipis per la Independència. Ho faré en nom dels 5 regidors d'Esquerra Republicana. Ho fem ara perquè el fet de llegir-ho durant l'acte de l'ajuda de la presa de Constitució de l'Ajuntament podria tenir unes conseqüències jurídiques posteriors i per evitar-ho ho farem ara. Per expressió democràtica de la voluntat ciutadana, anuncio que resto a disposició del nou Parlament, del president i del Govern de la Generalitat de Catalunya que sorgeixin de les eleccions del 27 de setembre de 2015 per exercir l'autodeterminació del nostre poble i proclamar juntament amb totes les nostres institucions l'Estat català lliure i sobirà. Són gent humil, però que m'han transmès uns valors que m'han forjat com a persona. Del meu pare he après, entre moltes coses, a no treballar dur, a treballar dur, perdó, i a no baixar els braços, malgrat les dificultats que li ha posat la vida. De ma mare he après administrant-se ell una economia familiar, moltes vegades precària.
Donar les gràcies també a Maricruz, la meva dona, amb qui sempre he trobat complicitat i suport, tot i la lògica inquietud que li provoca aquest nou rang que ara comencem. També agrair al PSC i a Jordi López en concret la seva coherència. Abans de les eleccions vam programar que volien un canvi i treballar pel poble, i la veritat és que quan Esquerra ha obert les portes de l'Ajuntament per treballar, m'han trobat una gran predisposició i un compromís important per treballar pel poble, amb molt agraïment. Agrair també al senyor Ferran Badell i al seu equip la tasca que hem fet en el traspàs de les carteres als nostres regidors. Moltes gràcies. I finalment, com no pot ser d'altra manera, el meu agraïment més sincer als companys d'Esquerra Republicana amb el seu esforç i treball, a base de renunciar a la família i als amics, han aconseguit un canvi que fa uns anys amb la nova sembla una quimera. També el meu agraïment per ells. No els anomenaré un per un perquè són gent que han treballat des de fa més de 9 anys, potser 10, aquesta etapa, va amb una altra etapa, segur que m'en deixaria alguns, tots han posat el seu gra de sorra, no? De forma desinteressada, a canvi de res, només a canvi de les gràcies, per intentar que les coses amb la nova es fessin millor d'una altra manera, més justa. Només farà una menció d'una persona, a Montse Vinya. Faré com a tall d'exemple del seu treball. La Montse Vinya va ser regidora en aquest ajuntament fa 4 anys, del 2007 al 2011, la tasca a l'oposició, i va passar moltes hores aquí dalt en una sala copiant a mà documents, davant la negativa de fer una sola fotocòpia. És una cosa que vull que sàpiga, avui no està a la sala, he preguntat per ella, m'han dit que no hi és, i vull que sàpiga que el seu treball no se'n va. El seu treball, el resultat del seu treball, se plasma avui aquí, en aquest canvi. Què em queda? Només que sàpiga que des del govern nosaltres no actuarem així, no ens mourà la rancúnia ni el ressentiment. I ja per acabar, vull acabar aquest acte d'avui fent un petit homenatge a tota aquella gent de Móra que, de diferents ideologies polítiques, que van participar en la vida política i es van posicionar políticament i a canvi d'allò van rebre desconsideració i menyspreu. Crec que és una cosa que no hauria hagut de passar mai i espero que no torni a passar. Ho lamento profundament. Res més. Només m'he de dir, visca Móra Nova i visca Catalunya. S'ha acabat ara l'acte de constitució del nou Ajuntament. Ferran, nostàlgia d'estos 4 anys últims? No, nostàlgia no, perquè primer que res queden molt a prop encara. Per tant, el que hem de fer és recordar tota la feina que hem fet, que és moltíssima, i continuar treballant fort en benefici del que tots hem de tindre al cap, que és la globalitat dels ciutadans de Móra la Nova. Tot allò que tenim i tot allò que encara som capaços de fer, que és molt. Quina serà la línia política de Convergència a l'oposició de Móra la Nova? La que ha sigut sempre, treballar tenint en compte a tothom, treballar escoltant les opinions, treballar escoltant les sensibilitats i les necessitats de la gent i cuidar tot allò que tenim, que és molt, torno a recordar, perquè és difícil trobar un poble de les nostres dimensions amb un nivell d'infraestructures com el que tenim i per tant això s'ha de cuidar molt. A les primeres paraules que has dit com a cap d'oposició, t'has queixat de falta de transparència ja. Bé, resulta que tots els municipis, tots els ajuntaments que ja havien arribat a un pacte i que fins i tot ja se sabia qui havia de ser l'alcalde, ja s'havia comunicat a través d'una roda de premsa, a través de xarxes socials, a través de notes de premsa, excepte Móra la Nova, que es va publicar ahir a última hora. Este matí, jo ho deia en to de broma, però també mig en sèrio, hi havia una xarxa social que encara preguntava qui seria l'alcalde.
Home, dic, ahir em va trucar, per exemple, el Diari de Tarragona preguntant-me a mi si sabíem si hi havia pacte. Dic, home, dic, a mi no m'ho has de preguntar. Això ho has de preguntar a les parts interessades, no? Jo sé que hi ha pacte. Des de fa més de 2 setmanes que sé que hi ha pacte. Però jo no sóc qui ho ha de saber. És el poble de Móra la Nova qui ho ha de saber. Per això m'ha sorprès, no? Perquè la transparència se comença ja des del primer dia, una mica, informant al poble que és qui ha dipositat la confiança en tu. Molt bé, Ferran. Sort en esta nova etapa a l'Ajuntament de Móra Nova. I confio que continuarem en la col·laboració que tenim fins ara en Ribera TV. Perfecte, moltes gràcies. Vinga. Després de l'acte de constitució de l'Ajuntament de Móra Nova, sembla clar que hi ha hagut un pacte entre PSC i Esquerra Republicana de Catalunya. En quins termes? Bueno, els termes que bàsicament hem basat aquest pacte en que teníem moltes coincidències a nivell programàtic, pràcticament a nivell social, a nivell econòmic, a nivell de funcionament, transparència, codi ètic, tenim moltes coses en comú. L'única possible gran diferència entre els dos grans partits que estirem al govern és el tema nacional de Catalunya. Això som conscients que estem treballant per Móra la Nova, per tant no ha de ser un impediment per a poder tirar endavant el projecte local. Per tant, és un projecte bàsicament basat en la meta que volem, que és el treball per Móra la Nova, i que lògicament s'ha plasmat amb una sèrie de condicionants a nivell de feina que farem dins de l'Ajuntament. Hem agafat una sèrie de responsabilitats a nivell de regidories i unes tinences d'alcaldia. Concretament és la segona i la tercera tinença d'alcaldia, si voleu saber. I a nivell de regidories tenim... pel que fa a Carlos, urbanisme, medi ambient i sanitat, i pel que fa a mi, agricultura, turisme i esports. Amb les atribucions de cada cosa s'han d'acabar de plasmar, perquè ben bé no sabem les atribucions concretes de cada cartera. Però bueno, a grans trets és això, però sobretot fer saber que les coincidències són programàtiques i que els càrrecs és el secundari. Les primeres paraules de Ferran Bladé com a cap de l'oposició ha sigut per criticar falta de transparència a l'hora de fer aquest pacte. Falta de transparència no, el que hem tingut és unes negociacions. Està clar que el futur que volíem per Móra la Nova és un futur basat en un canvi a l'esquerra, en manera de fer polítiques més d'esquerra. I per tant cadascú té els seus tempos. Nosaltres el que puc dir és que la darrera reunió amb Esquerra Republicana la vam tindre el passat dimecres. Després d'aquesta reunió em van quedar assentades bastantes coses del pacte, bastants dels paràmetres del pacte. Lògicament ho havíem de consultar amb la gent que ens ha fet costat durant la campanya i en aquests anys. Ho hem consultat amb les nostres bases, per dir-ho d'alguna manera. Hem debatut amb ells, hem tingut el vistiplau i no, fins ahir divendres al dematí no ho sabíem. És a dir, les xarxes socials sí que ho han fet públic aquest matí, ho han fet públic ahir a Twitter, però lògicament intentarem, si això ha de representar un motiu de falta de transparència, el que farem serà, a falta de concretar-ho amb el senyor alcalde, amb Francesc Moliner, és fer una roda de premsa, si convé, o una nota conjunta una miqueta més extensa dels paràmetres del pacte. Molt bé, Jordi. Sort a aquesta etapa que comences ara com a regidor a Móra la Nova. I bueno, suposo que al llarg del temps anirem col·laborant i l'Ajuntament anirà col·laborant també en Ribera TV. Esperem que sí, esperem que Ribera TV no sigui flor d'un dia i que realment amb el suport de tots, amb la iniciativa privada i el suport de l'Ajuntament, pugui tirar endavant molts anys. Gràcies. A vosaltres. Bé, després d'aquesta constitució de l'Ajuntament tenim aquí el nou alcalde de Móra Nova. Enhorabona, primer que res. Moltes gràcies, Antonio. Gràcies. A veure, quines són les línies bàsiques de treball a partir d'aquest moment, a partir d'allà? Mira, de moment les línies bàsiques les hem d'aparcar momentàniament perquè ens hem trobat ja moltes decisions que hem de començar a prendre ja molt ràpidament. Tenim el tema dels casals d'estiu, la piscina, hi ha decisions que hem de prendre ja per ara, ja pel mes de juliol. Llavors això ja ho hem d'encarar, ja ens hem posat a treballar. Ens hem posat a treballar aquesta última setmana perquè també hi ha la residència del Mas de la Coixa, l'alberg, hi ha molta gent que s'ha de contractar i estem ja posant-nos al dia. Les línies bàsiques que venen immediatament després del dia a dia aquest, pues, tal com hem anat transmetent aquestes darreres setmanes, no? La transparència i l'ètica és molt important. Volem bastir una web municipal on se plasmi tot el que fem, tot el que guanyem, totes les decisions que prenem, no? Fer-ho de la forma més transparent possible. Després hi ha l'educació, tal com m'he remarcat, l'educació és molt important.
Aquí en Móra Nova tenim una llar d'infants, tenim l'Institut d'Escola i tenim l'Ateneu, i són tres entitats de pes i volem que tinguin una labor important, que vagin coordinades també. Després hi ha el tema de generar ocupació, és molt important, tal com he remarcat el discurs, no està dintre de les mans d'un ajuntament crear ocupació, però sí posar les bases perquè es creï l'ocupació, no? També és un tema important. I després hi ha tota la gent en perill d'exclusió, que també és un tema que ens amoïna. Aquí a Móra Nova hi ha 300 aturats. El fet d'estar a l'atur comporta moltes vegades el perill de caure en l'exclusió social, i això és un tema que hem d'estar atents i hem de vigilar-ho. Tenim els recursos que tenim, els administrarem en seny, amb rigor, però sí que hem d'evitar que ningú caigui en l'exclusió social. No? És un tema que un ajuntament al final és l'última xarxa de les entitats, dels organismes. Tenim, ja he dit, tenim tres entitats com són Càritas, Mans Unides i Creu Roja, que ens han d'ajudar, que ens ajuden, que fan una tasca impressionant. I després un tema, el tema nacional, no? Que aquí nosaltres estarem pues, on es toca, on ha estat Esquerra els últims 80 anys i prendrem les decisions que tocarà i no fallarà, Esquerra no fallarà. Això del tema nacional pot portar problemes en el soci de govern? És un tema que vam encarar de seguida les negociacions. Nosaltres som demòcrates, no imposem la voluntat a ningú. El que ha de sortir de les urnes del 27 de setembre és una decisió popular, majoritària. Per tant, nosaltres amb els socialistes tenim un acord molt clar i molt entenedor i molt transparent, que és ells en temes nacionals s'abstindran, no els demanem el vot a favor, simplement els demanem que s'abstinguin. Llavors nosaltres votarem a favor i després Convergència i Unió pues, actuarà com cregui oportú. Llavors el resultat d'aquesta votació pues, serà el que l'Ajuntament de Móra Nova farà. No demanem el vot a favor a socialistes perquè ho entenem perfectament. El primer retret que us ha fet l'oposició ha sigut falta de transparència. Bueno, no voldria entrar en consideracions del discurs de l'oposició ja d'entrada, no voldríem això. Nosaltres hem estat treballant, hem tingut 20 dies, hem hagut de fer moltes coses ja de cara al govern local, perquè, com te deia, hem hagut de prendre moltes decisions. Amb els socialistes hem tingut tres reunions, la darrera va ser dijous, per tant, fins dijous no teníem, dijous a la tarda no teníem un acord amb els socialistes tancat. Havia una bona sintonia, però no havia, per tant, no podíem transmetre un acord que no existia, no? Havia una bona sintonia, estàvem dialogant. Jo ho havia dit a tothom que em trobava pel carrer, que estàvem negociant amb els socialistes, per tant, no m'he amagat, o tothom ho deia. Quan me trobava la gent, què tal? Pues estem negociant, hi ha una bona sintonia, ho he dit als companys de feina que m'han preguntat, ho he dit a la gent que em para pel carrer, per tant, transparència tota. L'acord es va realitzar dijous i bueno, divendres se va dir, no ho podíem dir abans perquè no existia. Pues bueno, molt bé, Francesc, ja saps on t'has ficat? Bueno, és una responsabilitat gran, però la començo amb molta il·lusió, eh? Sempre m'agraden els reptes, sóc un home un maratonià de llarga distància i els reptes m'atrauen. Aquest és un repte, pot ser més important que una marató. Pues bé, que tinguis molta sort per tu i per Móra Nova. Moltes gràcies a tots, eh? Gràcies.